un discurs ple de sotzura, mig partint l'arquitectura de l'esperit i sa figura, s'alça amunt fins a l'altura, d'allà on tot me desnatura. És un mal que ve i em jura que si em moc tot se m'atura, que amb uns mots farà costura, car la força és la mesura per matar la cosa pura. De no res no se'n té cura, sols de fer-se una gran mura, vora el cap, seny i freixura, per tancar-se amb l'estructura de la més vil impostura. Però aquí fora, però aquí dins, on tot hi sura, on no hi cap aquesta malura, i on el fruit neix i madura, seguirem nostra aventura pels camins de la natura. Els suprems. Nans pujant i baixant per l'abisme dels meus miralls. La meva esquena va plena de serps i diamants. No cauré mai, no cauré mai. Obtenir finalment la condició de gegant, ser una figa, cantar un arbre. Elixir per a la profecia de la mirada excitada. Els rostres cantaran com granotes. De pell de minotaures faran les jaquetes de pell de les madones. La meva eufòria mai no podrà dissimular-se. I és que la incontinència no és un dret, és el nostre deute. Sabre que es pot obtenir tot amb la condició gegantina de la sensació. Sabre que es poden moure muntanyes amb el xiu-xiueig més senzill de la paraula amor. Només aquell que aspiri a tot ho aconseguirà tot.